Els vehicles de més de 10 places que fan transport discrecional de punt a punt ho tindran més fàcil per aconseguir clients en un mercat amb molta competència. El Butlletí Oficial de les Illes ha publicat un acord de la Comissió Bilateral Estat-Comunitat Autònoma, segons el qual ja no serà necessari que els minibusos hagin de contractar obligatòriament els seus serveis a les oficines o locals de l'empresa, tal com establia el Decret Llei 2/2017 del Govern. Si anaves amb la llei en la mà, et podien aturar qualsevol banda dins Mallorca perquè simplement unes persones havien telefonat 5 minuts antes per demanar-te un servei per telèfon, perquè no havien vingut a les oficines. Les multes previstes pel decret, encara en vigor, són de 1.000 euros. Els professionals del sector asseguren que la llei estatal no els obliga a tenir oficines i que avui en dia la major part de la contractació es fa per via telemàtica. Això ja és d'una altra manera. La contractació prèvia pot ser per mòbil, pot ser per WhatsApp, pot ser per un correu electrònic. La majoria d'empreses que estan a l'aeroport i que fan transport discrecional són empreses legalment constituïdes que tenen, dirien, totes les condicions per poder-ho ser, perquè no és tan senzill. El Decret Llei de Mesures Urgents en Matèria de Transport de 2017 es va redactar per lluitar contra l'intrusisme en plena polèmica per la presència de taxistes pirata a Palma i Eivissa.